Un heptasíl·lab és un vers que conté 7 síl·labes, bàsicament, i és la base de tots els versos. Què és una quarteta? Una quarteta és una estrofa amb 4 versos i el segon i el quart tenen que rimar. Han de rimar. Una quarteta és una estrofa amb 4 versos. Em pots dir un exemple? Uau. Si vols, t'ho dic cantant i tot. Vinga, va. Hola a tots, jo em dic Jere, soc un noi de 15 anys. He vingut a aquesta classe per cantar-vos tots, companys. Començar quan arribi a Nadal, jo explicaré i explicaré que estem fent cançó improvisada. Quant de temps que ho feu? Un mes? Un mes. Un mes, sí. Portem un mes fent cançó improvisada. 4 dies. Explicaré més o menys què és la cançó improvisada i que ara ho improvisareu i que per demostrar el que heu après fins ara us posaré un parell de proves. I la primera serà doncs, que us presenteu i saludeu. I llavors comenceu i improviseu la vostra quarteta. Em presento, soc Elian, unes glosses jo diré, cantarem i ballarem, i 1000 rimes en farem. Hola, jo soc en Sofia, ara us vaig a presentar i m'agrada molt el bàsquet. Ara m'agrada més menjar. Caterina és el meu nom, jo soc gaire vergonyosa i m'agrada molt cantar. Però soc molt perillosa. Em presento, em dic Vincent i de bàsquet jo n'entenc. El piano jo domino, però exàmens se'l suspèn. I jo que estic molt content, ai mare de Déu senyor, mereixen l'aplaudiment i una forta ovació.